Vinzeum, amb el Museu de les Cultures del Vi de Catalunya, com el seu nom indica, vol ser el museu de referència en l'entorn de la divulgació de la cultura de la vinya i el vi al nostre país, emplaçat a Vilafranca del Penedès des de l'any 1935. No només recull una de les millors col·leccions etnològiques sobre la cultura de la vinya i el vi, sinó també durant molts anys ha funcionat i funciona encara actualment com a dipositari d'un patrimoni molt divers que explica no només l'entorn de la cultura del vi, sinó també de la societat que al llarg d'aquests 3.000 anys de relació amb la vinya i el vi ha conviscut. Estem molt contents de presentar al Museu Vinzeum de Vilafranca del Penedès el quadre Dona Manyell de Palau Ferrer, un quadre amb elements rurals, com podem veure a la part superior, amb unes terrisses ceràmiques que enllacen amb la producció ceràmica del mateix artista de Palau Ferrer. També veiem que la figura femenina té un estil romànic i també amb elements cubistes. Gràcies a aquesta gran iniciativa de celebrar l'any del centenari de Palau Ferrer, poder restaurar aquesta peça, poder millorar l'estat de conservació, que tenia unes certes deficiències, han pogut ser resoltes i poder demostrar aquest bon estat de conservació durant aquest any Palau Ferrer aquí a Vinzeum, a les sales de la seva exposició permanent.